El restaurante Vela renueva su carta. Ahora podrás disfrutar de platos como pollo teriyaki, ternera con comino o gambas con sal y pimienta, entre una gran variedad de platos, así como su especialidad en sushi y bocadillos. También con servicio a domicilio. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. La festa de carnaval ja és a tocar i enguany a Sant Andreu de la Barca ve amb novetats. Una molt important al recorregut de la Rua canvia tant de lloc de sortida com d'arribada. S'iniciarà i finalitzarà al Parc Mariana Pineda, al barri del Palau, i el recorregut serà pels carrers d'aquest barri. Una festa de carnaval que començarà a Sant Andreu de la Barca el dia 8 a 6:15 de la tarda amb l'arribada del rei Carnestoltes. La gent la concentrarem a les 5:30 a la plaça Federico García Lorca. Els convidem que vinguin amb alguna cosa al cap, al cap lluït, alguna cosa per fer soroll, pues per això, per cridar el Carnestoltes que vingui. El Carnestoltes, com sempre, estarà superanimat, ens farà una miqueta d'escalfament per al dia 10 i perquè estiguem preparats per la festa que comentàvem abans del dia 10. Per acabar, el dia 10... Tornem a recuperar el ball de disfresses de Carnaval, que es realitzarà al Poliesportiu 11 de setembre. Aquest ball iniciarà a 11:45, a les 23:30, i és una activitat on tothom està convidat a partir dels 16 anys. Les entrades es posaran a la venda a l'Espai Jove a partir del dia dilluns 5 de febrer fins al divendres 9. Enguany portem una petita novetat, que és que aquestes entrades podran comprar i pagar també amb targeta, no només en efectiu. Sant Andreu, com dient, ja ho té tot enllestit per poder gaudir els dies, amb permís del rei Carnestoltes, més bojos de l'any.